Home, la veritat és que aquest any, des que jo jugo, la veritat és que jo crec que ha sigut l'any on més nivell hi ha hagut, on més competició i on més renyit està sent la competició. Que els últims anys hi ha hagut un creixement dins de Catalunya bastant gran, no? Per part de tota la gent que ha començat a jugar nova i tal, i molta gent que ho ha deixat o el que sigui ha tornat, i jo crec que això ha fet que ens motivem tots i que el nivell incrementi bastant. És una pilota, no? Hi ha diferents tipus de pilotes en frontenis i és la pilota que s'està jugant ara mateix, que és una mica més ràpida, és com una pilota intermitja entre la més ràpida i la més lenta. A veure, és diferent perquè per cada pilota fa servir un estil diferent, no? Potser amb una pilota més ràpida pots jugar amb altres cops més agressius i amb aquesta potser no tant, però sí que ens afecta bastant a l'hora de proposar el partit, no? Doncs en aquest torneig hi ha 4 categories, que són honor, primera, segona i tercera. Home, si comparem la més alta amb la més baixa, doncs sí, no? Perquè normalment a tercera categoria hi ha la gent que acaba de començar, hi ha nens que juguen a les escoles i que no tenen molt nivell, i a categoria d'honor doncs, hi ha els veterans, no? La gent que porta molt temps jugant i que ja surt, per exemple, a competir a nivell nacional. Home, sí, només pel fet d'estar a semifinals, ja l'any que ve tens, de la categoria més alta, l'any que ve ja tens la plaça assegurada, que és un descans, no? Perquè així no has de jugar-te-la per l'any que ve a veure si estàs aquí, i per guanyar, doncs, home, el mèrit que et dona i el reconeixement que tens, la veritat és que és una oportunitat bastant gran.